Doncs Canut, tornem i fem un sopar de classe, no? Caram, hi podrem anar, senyor Núñez? Jo crec que sí, a més la taula estarà ahí tota parada, no? Amb patates braves i tot. I de preu, què tal? S'ho ha currat el segurar? Ui, jo pensava que sortiria força car. I resulta que no ho és, que es va bé, no? I jo entenc que unes patates d'aperitiu, un primer plat a triar entre amanida, sortit d'embotits i torrada i un segon entre llonça, llobarro i postres, doncs està molt bé, no? I, per cert, teniu el mapa, oi? Sí, aquí el tinc. Doncs mirem-lo, a veure què tal. Oh, és que a més és cèntric, és a la taverna del Rubió, no? I que sí, basquetmaníacs. Sí, això no hi vaig poder anar l'any passat, no? Però diuen que va menjar molt bé, que el tracte va ser exquisito i que el restaurant l'havien canviat i els jambordins eren tots nous i estava tot preciós. Està molt bé, senyor Núñez. Això, amb la beguda i tot plegat, sortia força bé, oi? Sí, es veu que surt molt econòmic. Només val uns 20 euros i la caixa està al costat. Quina emoció. Veure un altre cop la gent, no? La gent de sempre, del col·le. Escolapi. Un pitbull. Un altre cop tots junts. Una xerinola. Brindant pel Sandro. Ai, quina emoció.